Trobar! I comencem amb un dels moments més esperats per a tots els que seguiu el nostre programa cada setmana, perquè és l'hora de presentar el capítol número 3452 de la nostra sèrie Les amargues llàgrimes de Maria Francisca Garrigues. Espai patrocinat per Casa El Llanterner, coneguda en el món sencer. En capítols anteriors de Les amargues llàgrimes de Maria Francisca Garrigues i Mateu Alapont eren una parella ideal. Ella, ama de casa, ell, funcionari de la Font de la Figuera. Duien un any de casats i ja esperaven un xiquet quan ella descobreix, amb els seus propis ulls, una cosa terrible. El seu marit li era infidel. Maria Francisca, presa de la desesperació, no sap què fer i se pregunta per què. En el capítol d'avui anem a veure com Maria Francisca, al borde de la locura, amenaça en suïcidar-se. Amb tots vostès, el capítol número 3452 de la nostra sèrie Les amargues llàgrimes de Maria Francisca Garrigues. Oh, tu, Mateu, tu ets el culpable de totes les meues penes. Eren feliços, estaven casats, jo te volia, tu me volies, anàvem a tindre un xiquet. Però tu, Mateu, has acabat en totes les meues il·lusions. Però Maria Francisca, jo... Oh, sí, tu, Mateu, has acabat en totes les meves alegries. Però Maria Francisca, si jo no... Oh, sí, tu, Mateu, has acabat en totes les meues... Però Maria Francisca... Vols fer el favor de no interrompir el meu parlament? Oh, sí, Mateu, tu has acabat en tots els meus somnis, i tot per una altra dona. Però Maria Francisca, que no és el que faré. Oh, sí, Mateu, tu m'has enganyat amb una altra. Però Maria Francisca, que no és el que tu creus. Oh, sí, Mateu, tu m'has sigut infidel. Que no, Maria Francisca, que no. Sé collons, Mateu, que te vas veure morrejant de la rubia eixa. Oh, sí, Mateu, jo era una dona dichosa i feliç, i ara estic així, cornuda i prenyà. Però ara vaig acabar en tot, i el nostre fill morirà amb mi. Ara vaig a matar-me. Vaig a matar-me i acabar en tot rastre la nostra tràgica història. No, Maria Francisca, no ho facis. Sí, Mateu, vaig a fer-ho. No, Maria Francisca, per favor. Sí, Mateu, vaig a matar-me. No, Maria Francisca, no te mates. Sí, Mateu. No. Sí. No. Sí. Au, vinga, mata-te que vindrà una volta. Mateu! No, Maria Francisca, no te mates. Sí, Mateu, vaig a matar-me. Vaig a matar-me. Vaig a... Atén-me. Atén-me. Tu saps com funciona la pistola extra? Tens que llevar-li el segur. Ah, el segur clar. Oh, sí, Mateu, vaig a matar-me. Però abans vull preguntar-te una cosa molt important. Quina cosa, Maria Francisca? Qui era ella, Mateu? Però, Maria Francisca, si jo no... Dis-me qui era ella. Ella era jo. Què? Tu? Sí, jo. Tu què fas així? Vull dir, vostè què fa així, senyoreta? No la conec de res. Sí, jo. Mateu. Jo era una dona feliç. Estava enamorada de tu. Tu em vas prometre el oro i el moro. I ara descobrís que tens una altra vida. Mateu, que tot era mentida. I estic
tan desesperada que me'n vaig a suïcidar. Escolta, bonica, que aquí l'única que se suïcida és jo, que apareixés a la meva escena. Però, Maria Francisca, si jo te jure que esta dona no la conec de res. I si no era ella, dis-me, qui era ella, eh? Ella era yo. Mira, pues una altra. ¿Este qué faci ahora? Sí, yo, Mateo. Yo era feliz. Trabajaba 15 horas al día en mi peluquería. Y llegaste tú, prometiéndome una vida mejor. Y ahora que he descubierto tu engaño, estoy tan desesperado que me voy a suicidar. ¿Ah, sí? Pues mira, maricón, para suicidarte, fíjate a la cola, que el primer que estigui jo. Ah, collons, Mateu, no sabia jo que tenies tu tant de poderío. Pero, María Francisca, si yo te jure que... Escolti, entonces, ¿usted és el de la peluqueria del cantó? Ai, mire, pues jo amb vostè voldria parlar, perquè miri, avui fem unes metges, una coseta, una mica el rubio no me queda bé. Mira, ara que dius, a mi m'agradaria, no sé, tallar un poc el moño, ficar-li també unes metgetes i més morenes, què te pareix? Està lliure. I també fas les ungles? Però és que no m'ho vendria molt bé les dos. No sé. Pero bueno, ¿se puede saber así qué pasa? ¡Papá! ¡Papá! Sí, papá, tú, Mateo. Eres mi padre y yo soy tu hija. Fruto de una aventura que nunca quisiste reconocer. Te he buscado por todo el mundo y ahora que te he encontrado estoy tan desesperada que me voy a suicidar. Però bueno, Mateu, anem a veure. Mos pots dir així què collons passa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Lo que pasa es que estoy tan desesperado que me vaig a suicidar. Un moment, que sí, la que estava suïcidant soc jo. I jo, i jo. Y yo.